sabeu que l'única futurologia que m'agrada és la que fa l'Esperanza Gracia, però sí que és cert que per lluitar contra l'incertesa aquesta del futur hem d'observar amb atenció el que està passant i aquí i ara, i prendre decisions respecte als objectius i les metes que ens posem com a sector. Per tant, per analitzar aquest context, em sorgeix una primera pregunta, que seria que què s'ha posat de manifest amb aquesta crisi sanitària i quines debilitats hem detectat. Ja sabem que és un sector que de sèrie bueno, tenim uns problemes generals, però crec que a llarg termini hauríem de preocupar-nos d'arreglar aquests problemes, però a curt termini sí que podem trobar algunes solucions. Aleshores, com una primera pregunta seria aquesta, no? Analitzar una mica el context en quant què s'ha posat de manifest amb aquesta crisi. D'altra banda, arribats a aquests punts de la quarantena, el debat de com adaptarem a aquest curt termini, insisteixo, algunes propostes culturals, crec que és un debat que ja està bastant resolt i que jo em centraria en una cosa que per mi té més importància, que és com fem sostenible un sector que ha perdut la seva capacitat de tenir la poca rendibilitat que ja tenia, no? També un altre debat que vull deixar sobre la taula és si finalment fem una aposta pels continguts digitals, que és una solució que s'està parlant aquests dies, és jo vull convidar a fer una reflexió sobre en quines plataformes compartirem tota aquesta producció cultural, no? Considerem a les grans empreses nord-americanes com a Google un aliat o un enemic? Volem cooperar a lluitar? Volem cooperar o lluitar contra aquest domini que tenen aquestes grans empreses sobre que controlen tot el que consumim? Crec que és un debat força interessant, no? Per no començar a produir continguts digitals sense saber ben bé a on, no? Els volem deixar. I per acabar, com també sabeu, sempre trobo molt oportú parlar de referència i de referències, perquè precisament la memòria és necessària per no tornar a començar, no? Així que crec que per ajudar-nos a revisar i per poder configurar aquests possibles canvis, m'agradaria, no, que compartim entre tots en qui o en què ens podem fixar per començar a fer aquests passos cap al futur. I, per tant, recupero una mica, no, el que deixo sobre la taula, que és què s'ha posat de manifest amb aquesta crisi sanitària sobre el nostre sector i quines debilitats hem detectat, com fem sostenible i rentable un sector que ja ho era abans, ja ho era poc abans del Covid, i a on compartim les nostres produccions i amb qui o amb què ens fixem. Bé, per acabar de generar debat, la Sandra Costa, l'Àngel Mestres i el David Marín ens compartiran les seves reflexions i començarem el torn de paraula. Així que quan vulgueu, no sé, Àngel o Sandra o David, si estan per aquí, crec que sí. No sé si estan mutejats, crec, no? Sí, per fer les intervencions us heu d'activar vosaltres mateixos el micròfon. Obria el David, però no sé si té problemes. Vale. No, sí, sigue aquí. Perdona, vale. No, bueno, primer de tot, gràcies a l'Associació de Gestors per convidar, i és un orgull per estar aquí. I res, una mica contestant a les preguntes que ens llançava la Cristina quan ens vam estar parlant amb el tema de les febleses, jo sí que, per posar com algunes paraules molt concretes, jo penso que una de les que a mi em ve al cap quan pensem això és la supervivència, no? Jo penso que som un sector que ara més que mai s'ha detectat que estem sobrevivint, que sempre estem en el límit entre el morir o el aguantar fins al final una miqueta més i esperar que algú vingui a rescatar-nos. I penso que en moments com ara és quan encara s'ha vist més clar, doncs això, no? que justament aquesta supervivència és massa fràgil i que en qualsevol imprevist, en qualsevol moment, podem caure i caiem en una forma molt estrepitosa. Una altra cosa que a mi em ve al cap, per exemple, en això, és que, i més
sentint les paraules, per exemple, del ministre l'altre dia, és que no som una prioritat per ningú, no? I jo penso que això ja es va posar de manifest en el moment de la crisi, com deien que si segurament tanca un teatre al nostre barri, veuríem poques manifestacions al nostre barri perquè no es tanqués aquell teatre, on era la cultura encara menys. I sobretot, i una mica veient els manifestos o els punts que jo, en el sector on jo més em mou, que és el de les arts escèniques, es posen de manifest, sempre ho basem bastant tot i es mereix amb una vessant bastant econòmica. Quan la cultura, penso que sobretot la que és més de base, medir amb uns altres paràmetres que no és només un tema econòmic. No? Llavors penso que aquests són com els tres punts que em venen al cap en aquest moment. No sé si vols que fem una mica de tot o primer fem les primeres. I... Sí, jo crec que podríem fer com una introducció cadascun del que vulgueu, destacar uns 5 minuts o així i obrem el torn de paraula. Si de cas una mica amb continuació del que està comentant el David, jo he volgut també, i quan hem estat preparant una mica la sessió amb el David, la Sandra i amb tu, Cristina, i amb la gent, primer agrair el poder estar aquí, el poder compartir, i a la mesura que anaven entrant els 81, que estem ara, jo crec, més o menys aquí dins, anava veient molta gent coneguda, però tant, una abraçada a totes, perquè crec que en aquest moment tenim ganes d'abraçar i tenim ganes de veure'ns, no? Però en tot cas això no deixa de ser un sucedani, però que benvingut sigui, no? Molt ràpidament, també, com és un format videoconferència, complementant una mica el que deia el David, jo he volgut fer la intervenció aquesta primera amb tres links que us deixo al chat, d'acord? A mesura que els vagi presentant, els tres estan basats en articles que a mi m'han ajudat a enfocar-me, a veure una mica. El primer link que us faig arribar és un article de la Marina Garcés, d'acord? I la Marina Garcés, diguem que, sense entrar en el sector cultural, jo crec que ens dona uns elements de reflexió interessants. De fet, en un dels apartats d'aquest article, ella ens parla d'alguna manera que si estem visquent en uns moments de bastanta precarietat individual i estructural, ens afecta a tots els estats i a tots els serveis públics que tenim en aquests moments. No? I, per tant, si nosaltres aquesta precarietat està basada només en un sentiment de molta, molta activitat i molt, molt, molt creixement, que és l'única forma de poder activar aquests sistemes, quan ens ve una patologia com la que ens ha vingut ara, que ens fa parar i veiem que aleshores el sistema a la que para no pot arribar a funcionar, vol dir que estem fent alguna cosa malament. No? I per tant, jo crec que inclús ella el que es diu és que el Covid el que ens ha demostrat són dues coses. La primera és la fragilitat del sistema on estem vivint i la segona és que ens demostra una certa desigualtat. És a dir, per tant, aquesta desigualtat de gent que no pot accedir, ja no dic a la cultura, sinó accedir als principis bàsics. Primera idea. Segona idea, anem a aquesta línia, no? Segona idea, aquesta línia. Un altre article, en aquest cas també, de l'Ingrid Guardiola. Què ens diu l'Ingrid Guardiola també per anar aterrant cap al sector cultural? D'acord? A Catalunya Plural ella publica i ens diu un element. Primer, aquests debats que jo tenia, per exemple, a la universitat, o teníem tots, sobre, jo què sé, doncs el turisme salvatge, sobre la gentrificació cultural, sobre aquests debats que teníem oberts, molts d'ells, per culpa del Covid, han quedat pendents, precintats. No? Per què? Perquè hi ha altres debats que ens permeten pensar d'una forma diferent. I, per tant, el Covid ens dona un espai on veure quina és la cultura que nosaltres volem i, per tant, veure com, sobretot, i a mi em sembla més interessant que comenta l'Ingrid, no solament com volem la cultura, sinó com ens impliquem com a persones amb un compromís social i cultural amb la forma d'activar-la. No? I la tercera idea, per tant, passant de la més general al més particular, un article que em sembla imprescindible de l'Álvaro Holgado, d'acord? L'Álvaro Holgado, us el deixo ara el link també perquè si el podeu mirar després,
L'Álvaro Delgado aquí ho resumeix molt amb dos paràgrafs que quasi puc citar, perquè aquí que sí que cito directament, però el primer és una reflexió, diu, el primer que ens tindríem que preguntar, potser, és per què hi ha tant columnista pensant en llibres com aliment i tan pocs pensant en l'aliment de la gent que els escriu. No? I per tant, aquest és el plantejament que jo crec que en aquest moment a l'Estat i la Generalitat no estan plantejant un debat a propòsit de com ajudar econòmicament al sector, sinó que estan plantejant un debat de donar via, de donar sortida, de donar suport, però en cap moment entendre. Si haguéssim tingut una situació, aquesta pandèmia hauria sigut un terratrèmol, estaríem reformant carreteres, hospitals, edificis, doncs en aquest moment el terratrèmol econòmic que suposa per molts sectors i pel cultural encara més, significa la necessitat d'entendre que en termes socioeconòmics el lloc dels treballadors de la cultura és molt, molt fràgil i, per tant, necessitem que hi hagi molta més circulació de diner per poder tirar endavant els projectes. Molt bé, no sé si està la Sandra també per aquí. Espera, sí, ara sí. Estoy. Jo una mica al fil del que deien el David i l'Àngel, sobretot, que ja no és un tema no només cultural, ens hem adonat, no?, amb la crisi aquesta sanitària, de que realment tenim molts problemes estructurals, no?, de sistema, no?, ja no és un sistema només de cultura, sinó que hem vist que, no?, tota la gent que és empresària, no sé què, segurament em podrà recolzar ràpidament, de que hem vist que no estem ni preparats per resoldre una crisi en absolut, econòmica sobretot, i crec que després, baixant-lo a lo cultural, també una mica el que deia l'Àngel, no? Que no és una cosa només de pensar en com resoldrem obrir un teatre i què hi posarem, sinó crec que és una cosa més de fons, no? És realment què representa la cultura per la societat. Jo crec que és una cosa que l'hem de superar i és una cosa que no hem de tenir cap vergonya, no?, de defensar-la. Jo crec que més que mai, sobretot amb el confinament, la gent s'ha adonat del valor que té aquesta cultura, no? El que m'ha ajudat la música, el que m'ha ajudat el ballar, el que m'ha ajudat el llegir llibres, el que m'ha ajudat veure una exposició online. O sigui que realment jo crec que hem de passar com a una altra pantalla, no? Com en els videojocs. I més enllà de pensar, el contingut el tenim, sí, el fem de molt bo. Tenim molts creatius, tenim molts creadors, molts músics, teixit n'hi ha. El que passa que com el defensem com perquè sigui tan essencial com qualsevol altre servei, no?, que hi ha ara a la taula. Però jo crec que, i també al final haurem de tornar com a generar molta confiança, no?, perquè la gent, si una cosa li ha passat, perdó, que m'estic quedant sense veu, és que li ha, no?, que té com por de veure com podrà tornar al teatre, com podrà anar a un concert, no? Però, bueno, que hi ha molts debats a la taula per tocar, eh? O sigui que realment, i que la precarietat hi és una realitat, i ara encara és més evident, no? Que les coses s'han aguantat amb pinces i la meitat de la gent no té com pagar el lloguer a final de mes, no? Dintre del sector ja parlo, eh? I no sé, jo crec que anirem traient temes segur, ara, aquí, en sortiran. Jo, de fet, us volia compartir una cosa, que si voleu la comparteixo ja, venent del tema que comentava l'Àngel i la Cristina, no? Sobretot la Cristina, no? Aquest tema de si passem al digital, com ho fem, i realment és el digital la plataforma o no, o poder és una cosa temporal o és una cosa que ha vingut per quedar-se, però evidentment la cultura de proximitat és la cultura de vull anar a un lloc i fer un alguna cosa. Aquests dies hi ha a Santiago de Chile hi ha un festival que es diu Santiago a Mil, i han creat una plataforma que és molt xula, que ara us passo l'enllaç pel xat, que es diu teatroamil.tv, que és una televisió que han creat amb tot de continguts de molta qualitat per treballar durant aquest temps, no? Que no es poden fer coses físiques. Es diu teatroamil.tv. Us he passat ara el link, si voleu veure, i realment és un pla B, evidentment. Sempre bé, la plataforma és pròpia en aquest cas. Evidentment no tens la força segurament d'un aliat tecnològic,
però penso que és una manera d'oferir un contingut també alternatiu i de qualitat mentre de moment ells estan en aquest moment d'aturada, no? O sigui que jo penso que també passarà per aquí, per redefinir moltes coses, però que en el fons el que s'ha de redefinir és com ens aguantem com a sector, no? Sobretot. I si voleu, no sé si hi havia alguna intervenció més o si voleu passar, sí. Com som tanta gent, suposo. Sí, jo crec que bueno, ja ho he explicat abans, no? Però a mi la cosa que em preocupa és precisament aquesta que comentava Sandra, no? És a on compartirem aquest contingut, no? Si utilitzarem una xarxa pròpia, si una pública, si això, no? Estarem d'aliats amb Google, assumint que hi ha un control de tot el que consumim. Total. Vull dir, aquesta reflexió em sembla molt interessant, no? Perquè comencem a generar contingut sense fer aquesta reflexió prèvia, no? Vull dir que això és un debat interessant, però hem començat amb... He vist que hi ha torn de paraula i crec que la Laura Fernández ha sigut la primera que ho ha demanat. Així que, Laura Fernández... Gràcies. Ah, hola, em sentiu? Sí. Ah, gràcies. Gràcies, bon dia a tots. I gràcies per donar-nos aquesta oportunitat de trobar-se, de fer aquesta xerrada, de compartir inquietuds, que és tan important, que la cosa que més ens està perjudicant a tots nosaltres és no poder compartir aquesta experiència amb els companys. Per ser breu, jo sóc músic i antropòleg i ben dir del meu sector, bueno, igual que el company David, que ve de les arts escèniques, ja sabem la problemàtica que tenim, arrosseguem una problemàtica ja estructural, com deies tu, i que ara ens trobem en una situació molt, molt delicada. Jo fins ara organitzava concerts i cursos per a músics de tot a Catalunya que venien de tot el món. Ara les trobades físiques són impossibles. Estem organitzant amb classes online, però evidentment això és de curta durada. És un tampoc, no? Per poder dir, bueno, que no ens ofeguem. Però reprenent ara la reflexió de la senyora Sandra Costa, que acabo de sentir, jo m'afegiria a la seva proposta de reflexionar també una mica com a artista i com a antropòleg, que hauríem de reflexionar a veure en el sentit de, donat que estem en una situació d'emergència i que de patiment social. Hi ha una vessant, hi ha diverses vessants, evidentment, l'art és molt complexa i té moltes manifestacions i té moltes repercussions. Però, com deia Sandra, jo la primera cosa que m'ha vingut, també per la meva vessant antropològica, és com podem nosaltres fer una aportació, no? Evidentment, com deies tu, Cristina, s'ha de repensar tantes coses i després, evidentment, les plataformes que volem utilitzar. Però pensar-se com, mira, ara, vist que estem en emergència, quin servei? I el servei, que la primera cosa que ens ve al cap a tots és la part terapèutica, l'aspecte terapèutic, no? de la creació i de l'activitat, que s'està veient a tot arreu, que la gent s'ho està muntant pràcticament de manera casolana, no? Ara faig una activitat amb els nens, perquè això els permet desfogar-se, perquè estan tots en una situació d'ansietat, un estat d'ansietat molt, molt important, no? Nens i adults. Per tant, aquesta vessant potser ens dona una idea de repensar-nos per començar a treballar, per reaccionar amb la part, diguem-ne, terapèutica. Terapèutica, la creació, no de fer els terapeutes, evidentment. Això hi ha gent que són professionals, i generar activitats creatives a través de les eines que tenim. Evidentment, allí la pregunta següent és com ho fem, què creem les plataformes, què passa amb la relació amb els gegants aquests, demanem la tutela dels nostres estats, demanem de la tutela de la Unió Europea, que això sí que, vist que
d'alguna manera, estan pensant de sostenir-nos, de recolzar-nos. Bueno, aquesta és la meva inquietud, la meva idea. I bueno, evidentment, hi ha molt per desenvolupar, però potser hi haurà moltes. Aquesta potser podria ser una vessant que podríem treballar. No sé vosaltres com ho veieu, cadascú amb les vostres experiències, amb el vostre sector. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Ara va el Jordi Soler. Jordi. Hola, gràcies, Cristina. Bé, crec que jo faré una mica una exposició. Jo sóc consultor d'empreses culturals, per tant, parlaré una mica més des de la meva perspectiva, més com a empresarial, no? Que crec que, que hi ha una evidència que és que la cultura d'alguna forma és necessària i inclús molt més necessària durant aquests dies. Això no hi ha cap mena de dubte. El dubte que es planteja és més aviat si aquesta cultura, no? Ho han dit els companys, si aquesta cultura podrà ser sostenible. Les persones que feu la cultura podreu viure d'aquesta activitat, no? Crec que hi ha tres moments en aquesta crisi. Hi ha el moment actual, que és un moment d'emergència, que es tracta de salvar els plats. Hi haurà un moment de transició, que serà a partir d'aquestes fases que ha plantejat el govern, no? I que crec que serà un moment de reiniciar parcialment l'activitat, però que encara quedarà una estona per intentar aprendre o començar a implementar algun canvi, noves propostes. I crec que hi ha un tercer moment, que serà quan entrem en una certa normalitat, que podríem imaginar-nos que seria un moment en què tornaríem a estar igual que estàvem abans, però que crec que no serà així, perquè crec que el que hi haurà és un canvi molt important d'hàbits, no? I el que farà falta és que les empreses, els professionals de la cultura, ens adaptem en aquest canvi d'hàbits. Crec que això és així perquè, diguem que durant aquests dies tots hem estat immersos en una mena de màster, no? Per aprendre a fer funcionar eines, no? Tot, si, no sé, si la meva mare abans no sabia fer anar l'Skype, ara ho té claríssim. I com aquest exemple, doncs en tenim mil, no? Inclús persones es dediquen a fer espectacles on han fet per primera vegada un espectacle online. Hi ha com una sèrie de canvis que crec que d'alguna manera es quedaran. No crec que substitueixin totalment la situació actual, però sí que les persones, les usuàries, les consumidores de cultura entendran que això és algo normal, no? I en aquest context no vol dir que tot canviarà absolutament, però sí que crec que, com deia Darwin, no? Que les espècies que aconsegueixen adaptar-se no són ni les més fortes ni les més ràpides, sinó les que tenen més capacitat per adaptar-se en aquests canvis. Per tant, no crec que ens haguem de posar en plan, oh, Déu meu, no sé com afrontar aquesta situació, hauré de canviar totalment el meu negoci, no crec que sigui un canvi de 180 graus, però sí que crec que serà necessari que les empreses culturals fem un canvi de 20 graus, no? Que siguin 20 graus però que els mantinguem. Això vol dir un petit canvi, que incorporem alguns petits canvis que ens ajudaran a ser més competitius i a respondre a aquests canvis d'hàbits que tindran les consumidores de cultura. En aquest procés crec que hi ha una primera part que és intentar entendre, interpretar quins canvis hi ha hagut i quins canvis són significatius. Tot això crec que haurà de fer cada empresa, perquè el que és evident és que cada vegada això no va a un nou model que sigui diferent i que sigui igual per tothom. El que va és que cada vegada hi haurà més models diferents i el que serà interessant és que cadascú trobi el seu. Aleshores, serà molt important interpretar quins canvis ens afecten, quins canvis dels contexts, quins canvis en la nostra manera de fer podem implementar, que a partir d'aquí interpretem quin és el nostre valor, això que deia la Laura ara una mica, que és el que podem aportar. Jo crec que cadascú està veient una mica què és el que pot aportar i a partir d'aquí construir un model de, se'n diu en el món de l'empresa, de negoci, però crec que en la cultura és molt més apropiat parlar d'un model de viabilitat, no? I a partir d'aquí crec que la tercera fase és intentar, a través de les cures,
gestionar aquest procés, que segur que tindrà com moltes resistències, moltes dificultats, i d'alguna manera és el que nosaltres, o sigui, com a consultors, ens estem plantejant, que també és d'alguna manera el nostre valor, no? Us poso un exemple, o uns quants exemples, per que em sembla que són més il·lustratius. Penseu, per exemple, en internet, no? Internet es va inventar als anys 60, va inventar el Pentàgon, però no es va implementar fins als anys 90, que és quan les persones estaven disposades o havien canviat els nostres hàbits, la nostra capacitat per assumir aquests canvis, no? De fet, en un primer moment, aquests hàbits no eren molt desenvolupats. Hi havia, doncs, què feien? Doncs els diaris penjaven els diaris allà online, però això amb el temps ha anat canviant i ara la gent que es dedica als mitjans doncs tenen molts altres recursos que són molt més adaptats als hàbits nous dels consumidors, no? Dels lectors. Pues aquests dies em sembla que està passant una mica el mateix, no? Els músics, en comptes de fer concerts en un escenari, doncs fan i posen a fer un concert i el pengen online i en molts casos doncs no cobren, no? Això em fa pensar, doncs, per exemple, l'altre dia vaig estar a una festa d'aniversari online i la persona que la feia va contractar un mag, no? I aquest mag doncs interactuava i amb les persones que estaven allà i potser seria un 2.0, no? Un pensar, bueno, què puc fer perquè aquest fet de penjar això o fer això a través d'internet pugui tenir un cert sentit, no? Clar, això té sentit ara que estem tots tancats a casa i que no podem fer una festa, no? Potser en aquesta segona fase de transició això tindrà sentit per les persones que són més vulnerables i que no puguin sortir de casa. Però i després, quan ja estiguem en aquesta tercera fase, doncs potser això tindrà sentit per persones que, amics que vulguin fer una festa i que visquin en diferents països, no? Què vull dir amb tot això? Que d'alguna manera aquest mag o aquest artista, etc., potser pot anar pensant o haurà d'anar replantejant-se, anar-se adaptant al seu model de negoci i aconseguir, o d'activitat, i anar a aconseguir, no? sostenint el seu projecte. Bé, nosaltres mateixos des de Creable com a consultors també estem replantejant-nos, no? Com crec que el que nosaltres aportem, que és ajudar a que la gent sigui capaç de replantejar els seus negocis en aquest moment és molt valuós, però també és veritat que ens enfrontem a una situació complicada perquè els nostres clients, que són les empreses culturals, doncs no tenen capacitat per finançar això, no? Doncs el nostre repte en aquest cas, per exemple, és anar a buscar maneres de fer això més accessible, no? I també els altres companys que sou consultors. Doncs crec que una mica és entendre això, no? Entendre el nostre valor i entendre què és el que ha canviat i de quines maneres ho podem fer diferents. I aprofito que em sembla que hi ha algunes administracions per aquí. Crec que, persona representant de les administracions, crec que serà molt important que les administracions donin suport en aquest canvi, no? Perquè serà tan necessari com les empreses del sector cultural tindran pocs recursos per poder-lo implementar. Bueno, i ja cedeixo la paraula a la següent persona. Molt bé. El Francesc Fabregat. No sé si està per aquí. Ah, ja estic. Sí, ara. Sí? Sí, sí, sí. Hola. Bon dia a tothom. Faré una costum antiga, que és presentar-me. Jo em dic Francesc Fabregat. Treballo al Servei de Cultura Popular de l'Ajuntament de Barcelona. I sense entrar a les consideracions generals sobre transformació de societat que influenciarà, i com que els coneixeu, sabeu que jo, la meva activitat sempre ha sigut recolzar entitats que tenen el carrer com a seu espai comunitari, sí que crec que hi ha una cosa que d'aquí quedarà canviat pel futur, que és aquest reconeixement i aquest descobriment, quan deia abans el Soler que la seva mare havia vist aprendre a fer l'Sky, és que les comunitats hem sobreviscut a les xarxes i que, per tant, això ens farà que, a part de que l'Àgora era el senat dels romans, la plaça pública, doncs que ara també les xarxes passen a ser espai d'Àgora i espai de trobada, espai de generació i creació de comunitat. I això es quedarà i començarà a conviure
en quan tornem als espais físics, als teatres, a les sales o al carrer. Jo crec que començarem a viure ara mateix els propers mesos, veurem concerts, que els aforaments seran reduïts i, en canvi, acabaran complementant-se amb streamings i, per tant, veurem una actuació amb 50-100 persones al teatre i que a la vegada l'streaming coexistirà. I coexistirà, per tant, tant com aquella experiència de venir al teatre, el món de l'espectacle. Hem dit que fa temps que no venem entrades per concerts, per música, sinó que venem experiències d'anar al teatre, al concert, a viure una emoció concreta. Doncs aquesta hi ha gent que preferirà l'emoció viure-la a casa i fins i tot l'acabarà vivint, compartint-la amb el seu grup d'amics, veient-la com a altres que han decidit anar al teatre i que la viuen directament sentats a la platea. Això què ens fa? Que és un valor, evidentment, l'actuació de l'artista, la indústria cultural, ha de començar a entendre que aquest nou canal també és un canal d'exhibició i un canal de remuneració. En el sentit del que deia primer de tot la Sandra, com vivim el sector, el nostre propi entusiasme de sector ens ha, un cop més, per un cantó, ajudat a superar col·lectivament la situació d'estancament social i s'ha llançat tothom a regalar la seva feina, cosa que ha sigut importantíssim, però l'altre dia introduïa ja, des de l'Ajuntament hem començat a remunerar actuacions amb streaming i li parlava això amb un dels espais de programació estable de música de la ciutat i que ha llançat més iniciatives a les diferents xarxes, i deia, potser t'has de plantejar que inclús de cara després justificar la subvenció has de començar a pagar els teus senyors que fan cada tarda un live a Instagram. Diu, hòstia, però abans d'entrar això tindrem que frenar-ho, perquè ara tothom s'ha llançat a regalar i hi ha un accés i un entusiasme a regalar música a totes les xarxes. Això, per tant, fa que també després ve aquell ministre que ens diu que no som secundaris perquè fan aquell pensament de... O sigui, la cultura ja s'hi regala ella misma. I, per tant, això és un tema a què un cop ara haguem entrat a la normalitat haurem superat aquest entusiasme i haurem començat a trobar, com la que companya deia abans, que la forma de fer cursos, a part de trobar-nos en una sala, fins i tot serà més pràctic l'espai aquest d'aquesta nova aigua que són les xarxes. I en aquest sentit és molt important el debat aquest de quin és el canal. Hem d'estar depenent de la gran Gmail, suposo que ara vosaltres que heu fet avui recopilació de links, doncs em sembla que si abans els Yahoos i els Telefòniques.net encara n'hi havien, ara em sembla que estem en un 95% de Gmails. Doncs està clar que això és una reflexió important i està clar que les administracions aquí hi tenen i obligatòriament una reflexió important a fer. Des de l'Institut de Cultura s'ha creat ja una comissió per estudiar-ho. Quina és la xarxa més ètica, quina és la xarxa que interessa i quin és el moment que potser hi haurà que crear un canal de xarxa pública, perquè està clar que un cop assumit que a la xarxa ens hi quedarem, doncs com hem de viure en aquest nou espai que ens hi trobem. Ho deixo aquí. Gràcies. Molt bé, gràcies, Francesc. Virgínia, seguir? Està per aquí? Vale, si no, mentre apareix, no? El David, David Marín. Sí, hola. No, només una mica apuntant unes coses que deia el Jordi abans i una mica amb la pregunta que tu ens vas fer el primer dia. O sigui, jo penso que ara no podem agafar com a exemple com hem volcat a la xarxa tot, perquè ara ha sigut una situació excepcional, a correcuita, i hem fet una mica sobre la marxa. Jo penso que ara més que un exemple és una oportunitat per repensar-nos, per mirar nous models, per mirar com ho podem fer en un futur, però amb calma i tranquil·litat. No estic de tot d'acord en que tot ho haguem de fer per streaming o a la xarxa. El teatre, a la xarxa, el cinema, i el cinema ja està inventat, vull dir, són coses diferents. El teatre és més escènic en viu, i en viu vol dir que hem d'estar allà i hem de compartir. Per una altra part, com ens hem d'adaptar a aquesta nova cultura digital? Jo penso que la cultura digital ja hi és, ja existeix, i el públic més jove, el públic més jove o adolescent, ja està consumint aquesta cultura digital. Només com a exemple,
el meu fill de 11 anys, l'altre dia va assistir a un concert amb 45 milions de persones de tot el món online a Fortnite. Vull dir, Travis Scott, que jo ni el coneixia ni ell tampoc, va fer un concert dintre del videojoc online en el qual van assistir 45 milions de persones. Vull dir, això és una nova cultura digital, és pensar en un altre format, és pensar en el públic que tenim i com hem de tractar-se amb ell, no en com penjar a YouTube o com penjar a Instagram online, no? Penso que és un moment de repensar-nos, que ho hem de fer en calma i que cada sector o cada sistema s'ha d'enfocar en un moment diferent. No per voler tota la xarxa vol dir que ens adaptarem a la nova realitat que ens planteja. Vale. Jo, hi ha una cosa que vull apuntar i és que el cinema, el seu lloc natural, tampoc és a casa com a tal. L'audiovisual ens va per davant en aquest sentit, perquè segur que molta gent es posaria les mans al cap quan van deixar de posar música en viu al cinema. Vull dir que hi era així abans, no? Vull dir que ells, en certa manera, crec que aquest sector va una mica, no?, com un pas i que hauríem de fixar-nos en aquest sentit, no? Perquè, igual que, insisteixo, el seu espai natural del cinema no és veure una pel·lícula a casa, és anar al cinema, es pot fer el mateix amb els concerts, amb les arts escèniques, no? Vull dir, bueno, és un debat que per això estem aquí també, no? Ara, li vull donar torn de paraula una altra vegada a la Virginia Seguí, a veure si aquesta vegada la podem recuperar. Leti, no sé si estàs ajudant-la. No tinc opció d'activar-te el micròfon. No sé si és que potser tu no el tens activat de la teva aplicació. Vale. Ara se m'escolta? Sí. Ara sí. Ah, sí. Molt bé. Me veus bé? Sí, sí, sí. Perfecte, perfecte. I se t'escolta bé, també. Molt bé. Bueno, bon dia a tots. Bueno, donar vostres gràcies per aquesta iniciativa. Jo dic-vos que venc de Menorca. En aquest cas estic connectada des de Ses Balears. I la veritat és que és un plaer... Mira, la part positiva, no?, d'aquesta situació és que, estant tan fora de molts de voltros, pues, també hi puc participar i puc aprendre, sobretot, no?, perquè està sent un procés de gran aprenentatge aquesta situació. Bueno, davant de tot, dir-vos que la vostra sensació és que aquesta situació ha estat una gran catarsi, no? I, bueno, perdoneu, perquè no he explicat un poc on faig feina. Jo faig feina a l'Ajuntament de Sant Lluís, a l'àrea de Cultura, i gestionem una sala de 200 localitats que es diu Sala Polivalent Albert Camí. I bueno, tornant enrere, doncs això, no?, que ha estat una gran catarsi, aquesta situació, que sobretot ha posat damunt la taula, com comentàveu al principi, no?, quines debilitats, no?, s'han de qualque manera veure, pues, la gran fragilitat de sector, fins i tot les administracions locals, no?, com és el meu cas on form part, també, pues, estem veient i amb por, no?, de que pugui passar que estan retallant pressuposts o fins i tot que les possibles subvencions que teníem per mobilitat d'artistes, doncs que, bueno, que es vegin tocades, no?, perquè molta de la nostra programació venia d'aquesta part, programació professional, no? I també, bueno, us voldria demanar a tots, si a algú li ve de gust, un poc que expliqui que una de les coses que també amb el nostre equip de feina hem vist d'aquesta vulnerabilitat és la dependència que té sector, o molts sectors, o moltes persones de l'administració, no? I que, pues, a la vegada, és una mostra de la necessitat d'empoderament de sectors. Empoderament personal, que és un concepte que ara està tan de moda i que és tan important, i que, per què no, no?, aquesta situació de canvi pot ser un gran repte i una gran evolució per aquest procés. I que, per acabar, comentat-vos que també xerrava del concepte de sostenibilitat. Nosaltres, aquí a Menorca, o al nostre ajuntament, estem posant damunt la taula
també els canvis lliguen-los amb objectius de desenvolupament sostenible, els ODS. I bueno, perquè també volem treballar aquests 17 accions, no sé si les coneixeu, de quina manera les podem implementar a la administració i en aquest cas a cultura també. No? Així que res, aquesta seria la meva intervenció. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Recupero del xat, el David Rosselló ha posat el format digital, hauria de complementar el presencial, no substituir-lo. I bueno, hi ha un parell de coses, mentre dono el torn de paraula a l'Àngel de nou. Àngel? Sí, hola, hola. Bé, en primer lloc, com hi ha hagut gent que m'ha preguntat, jo estic pitjor que la mare del Jordi, perquè surto com a Laura Mestres, ¿vale? La meva filla m'ha usurpat el nom. Però, bueno, bromes a part, dues coses. Una, a col·lació o a partir del que ha dit la Virgínia i en Francesc, d'acord? Un tema, no?, que és l'empoderament del sector cultural. Però el sector cultural és molt, molt feble, no? I ho lligo amb una frase de l'empoderament que ha dit la Virgínia i amb la frase que ha dit, entre línies, el francès de ei, ojo, quan tinguis que justificar la subvenció, no?, que és això, després al final es passa això. Quan resulta que el ministre fa les declaracions famoses que queda com un talòs, ¿vale? Tinc que buscar la traducció perquè en veritat m'agrada més dir-li lerdo, ¿vale? El ministre diu, el sector cultural no importa res, per tant no ajudo, i convoquen una reunió amb la ministra d'Hisenda, no? I la ministra d'Hisenda en aquell moment resulta que diu que crearà moltes comissions, diu que, però no concreta res, però sembla que surt una cosa en aquell moment que és, home, estaria bé que el sector de llibreries sigui declarat essencial. D'acord? Declarar el sector de llibreries essencial en aquell moment podia ser, o semblava, una molt bona notícia. És a dir, les llibreries podien obrir, no? El mateix sector diu, oh, atenció, perquè si a mi ara em deixen obrir, resulta que perdo el poder-me emparar en el decret d'emergència i, per tant, no puc fer ERTO amb l'equip de la meva llibreria. I, per tant, estic, que no sé si és pitjor el remei que l'enfermetat. Què vull dir amb aquest exemple que és absolutament real, no? Que segurament, i no dic que ho digués el francès, al contrari, 100% amb tota la intervenció que ha fet el Francesc Fabregat, no? Totes les mesures que s'han de fer en el sector són unes mesures que tenen que anar recolzades amb una ajuda molt més prioritària en aquest sector. D'acord? No, som un sector que el tema comercial, si les llibreries abans del coronavirus ja tenien problemes per aguantar els lloguers en determinades zones o tenien problemes de sostenibilitat, ara dir-li que les fem essencials i les deixem a la intempèrie en un lloc on no hi hagi en el carrer, home, es poden inventar moltes coses, es poden innovar molt, en podem portar paquets, poden sortir moltes plataformes, però a mi em dona la sensació de que no s'agafa el problema d'entendre el sector cultural com un sector que és absolutament essencial, però no des del punt de vista mercantil, sinó essencial des del punt de vista de la vida. No? I després deixo un link, un altre link, amb el tema de les plataformes. Deixo un link que el posaré ara, per no molestar-vos i perdre el temps posant el link, però ara mateix el poso, un altre article de la Ingrid Guardiola. D'acord? La Ingrid Guardiola ens reflexiona un element que a mi em sembla fonamental, que són dos. No es tracta potser tant de pensar si fem servir unes plataformes que són majoritàries, etcètera. D'acord? És a dir, això estem d'acord, sinó que la Ingrid Guardiola el que ens diu, d'alguna manera, és el tema de dir què circula per aquestes plataformes. És a dir, la gent que no té teletreball, la gent que està ociosa a casa seva, realment, fent servir la plataforma que sigui, quin tipus de continguts fa i, per tant, quina acceptació tenen els nostres continguts? I d'això deixaré un segon article, d'acord?, del José Durán. I la segona cosa que avui ens diu l'Ingrid Guardiola, diu, si aquestes xarxes només serveixen per fer aflorar el nostre esperit d'influencers, a més d'una forma de a veure com jo em puc adoctrinar o donar el meu parer o discutir des d'un punt de vista heterosexual, blanc, de classe mitja, tampoc el contingut. Per tant,
És pertinent el debat de la plataforma? Sens dubte, i deixaré també el link d'altres plataformes i estaria molt bé que tinguéssim una plataforma pública com la que anunciava el Francesc i ens sembla una gran idea. Però no oblidem que el més important és veure el contingut que hi ha en aquestes plataformes. Molt bé. Jo estic insistint en la pertinença de reflexionar sobre les plataformes perquè estem en un moment en què la gent creu que té més llibertat que mai per veure el que vulgui. I, a mi juicio, això és fals, perquè el que estem veient és el que volen aquestes empreses que mirem. Hi ha un control del que estem consumint. Per això, la meva insistència en que si parlem de democràcia cultural, democratització o aquests termes, no, que tant ens agrada parlar-ne, s'ha de reflexionar, insisteixo, en aquesta llibertat que pensem que tenim a l'hora de decidir. I ara, dit això, dono el torn de paraula a la Mamen, que no sé si està per aquí. I no recordo. Mamen Juan Torres. Ara em sentiu? Sí. Em sentiu? Sí. Vale. No sé si tinc molt bona cobertura, si no puc treure la pantalla, no, i ajudar. Se t'escolta bé. Sí? Val. Doncs, bueno, que gràcies per organitzar aquesta trobada, no? Jo sóc la Mamen, treballo en aquests moments en un PEC, que és un projecte d'especialització econòmica i territorial, que és el PEC d'Indústries Culturals i Creatives de Girona. Val? Ara és en aquest moment en el projecte que estic, però bueno, la meva trajectòria ve de treballar amb companyies de dansa o de festivals com Portaferrada. Bueno, és una mica eclèctica, no? Això per presentar-me, però lligant una mica tot aquest contingut digital que de cop i volta ha aflorat, que suposo que tard o d'hora passaria, però ho ha fet d'una manera molt precipitada, jo, amb la línia també del que deia ara l'alter ego de Laura Mestres, que perdona, no m'he quedat amb el teu nom, que el que és aquí important, les plataformes sí, això serà el conducte, però el continent, lo important és el contingut. I lo important d'aquest contingut, jo crec que ha d'estar en concordància amb el llenguatge artístic que cada artista tingui. És a dir, que no tots els artistes, i hi ha alguns que ja s'estan pronunciant, se senten que poden fer un treball digital. Ni poden ni volen, o encara creuen que no poden, no? Aleshores, jo crec que seria important que s'obrissin camps de recerca perquè els artistes puguin saber si realment el seu llenguatge casa amb lo digital o puguin experimentar amb aquesta onda. Perquè el que sí que haurà de passar és que els continguts siguin de qualitat. Perquè ara està bé, estàvem veient moltes coses i molts concerts i tal, però d'una qualitat moltes vegades que no te convida a estar mirant tot un concert allà. O, no sé, jo ho trobo una mica, sobretot amb el que són les escèniques, no? Però jo crec que s'hauria d'intentar obrir línies, des del PEC ho estem pensant també, de recerca de residències, de tot el que suposa digitalitzar el llenguatge artístic de qualsevol disciplina, no? Si és que es pot fer. Això per una banda. Després, pel que fa a les plataformes, considero que hauran de ser plataformes de pagament, com pot ser un Spotify, un Netflix o un HBO o el que sigui. Crear plataformes de contingut cultural que siguin de subscripció, que després els artistes tinguin remuneració i que siguin de qualitat, no? Una mica per fer-ho així com un objectiu, no? Ara s'està fent com es pot, però jo crec que ens mereixem i podem fer coses molt, molt bones en aquest sentit i en aquesta línia. I bueno, només era això. Molt bé, gràcies, Mamen. Rosa Marzo. Rosa? Hola, bon dia, em sentiu?
Sí. Bueno, jo soc Rosa Marta, soc de la cultura crítica i ella era de Menorca i jo estic ara en València, perquè estem ahí repartides. Jo el que volia comentar és un poc, escoltant-vos a tots, em sembla curiós que es pensa que les noves tecnologies van a ser com el nou hobby de consum, quan realment la cultura és el que diria internet, és una experiència, que tenen experiència realment. Aleshores, jo crec que n'hi haurà com dos tipus de consum. Un que serà les xarxes socials, o les tecnologies com a Agora, de parlar o de batre com estem ara, i l'altre que serà un tipus de consum cultural molt més proper i molt més personalitzat. Jo crec que el que sí que s'ha d'anar a compte és que els actes culturals massificats o la massificació o la materialitat de la cultura realment ara sí que està tocada de mort al menys d'un any. Però no crec que realment sigui un canvi d'hàbit, perquè tu passes a tot el món i la gent que vol és eixir al carrer, fer-se un dia, anar a un taller, anar a una exposició per tocar a l'altra gent i sentir-se que forma part d'una societat. Doncs crec que va més per ahí. I a més crec que sí que seria interessant també el sector cultural començar a programar i organitzar esdeveniments o activitats que no estiguin basats del seu èxit en el número d'assistents. Perquè esteu parlant, sí, el Fortnite, van anar no sé quantes milers de persones, sí, però sempre és el meu èxit depèn sempre de la gent que ve a veure quan no tindria que ser així, quan la cultura és algo molt propi, molt necessitari i molt depenent de les experiències de cada persona, no? Del seu parlant. Però això era la meva aportació que volia fer. Moltes gràcies. Molt bé. Jordi Pardo. Està per aquí el Jordi? Em sentiu? Em sentiu? Sí, ara sí. Hola, bon dia. Hola. Gràcies per la iniciativa de la trobada. La meva intervenció fa referència al que em sembla que hi ha al darrere de tota crisi i aquesta, evidentment, és una crisi important. Crisi, en grec, vol dir regeneració. Les crisàlides transmuten, canvien. Jo crec que, a part de la duresa i els problemes que això comportarà i està comportant pels sectors de la cultura i per molta gent que patirà les conseqüències d'aquesta crisi pandèmica, és també una oportunitat. Jo dic perquè aquí s'estan barrejant molts temes, potser hagués estat bé centrar el tema de discussió, que si el paper d'allò digital és normal, perquè és la primera trobada. Però jo volia dir el següent. Per mi la gran oportunitat que s'ha d'aprofitar des de l'associació i des d'allà on sigui, com a conjunts de sectors de la cultura, com a professionals, creadors, artistes, gent que treballa pel treball comunitari i la cultura, és superar la nostra gran feblesa. La feblesa més gran, i ho dic com a vicepresident del Cercle de Cultura, que vam encapçalar el Fòrum 2020, un procés de participació i debat, i va quedar constatat que la fragilitat més gran que tenim és que cadascú va a la seva bola. És a dir, no hi ha visió de sectors, no hi ha visió unitària. Els creadors, per una banda, les arts visuals, els músics, els de patrimoni, i això ens ha enfeblit sempre, i en aquests moments és la principal feblesa, podria ser la gran força que tenim. Per què? És evident que els que estem en aquest xat, en aquesta conversa, estem convençuts que la cultura és important per ella mateixa perquè construeix dignitat, dona sentit a la vida. És el que més ens diferencia de la resta de primats. Sense la cultura no seríem res. Però hem de convèncer els que no creuen això. I els que no creuen això són una bona part de la societat. I com els hem de convèncer? Justament amb aquests arguments que tenen a veure amb la qualitat de vida, la dignitat, els drets humans, en definitiva, però també amb els impactes. Som un sector, o un conjunt de sectors, sense el qual l'activitat turística, que és a Barcelona un 15%, o era un 15%, i a Espanya un 12%, no existiria. És a dir, els 90 milions d'euros de promig que facturava Barcelona cada dia, una altra cosa és que això és sostenible o no, no s'haguessin pogut construir aquestes línies de facturació sense un ingredient estratègic que ha estat des d'un principi la cultura. La qualitat de l'espai públic, les manifestacions populars, la música, la cultura formal i informal. Per tant, la meva intervenció passa, home, aprofitem, siguem positius, jo crec que ens en sortirem com a societat perquè la història de les civilitzacions és una història acumulada de canvis i de crisis. No hi ha res permanent, no hi ha res més permanent que el canvi. El canvi sempre s'ha produït. El que passa és que les crisis solen tenir moments molt durs com els que tenim i els que veurem. Per tant, concreto, sumar esforços. Des del Cercle de Cultura hem impulsat un manifest que volem traslladar, no a l'àmbit català, no, l'àmbit català i l'àmbit estatal, perquè
lleis importants que afecten a l'accés de la cultura tenen a veure amb el patrocini, el mecenatge, i aquesta és una competència que no té Catalunya, però també des de la Comissió Europea es podrien fer moltes més coses per estandarditzar els nivells de finançament, de suport, i aquesta visió estratègica que la cultura té a veure també amb creació d'oportunitat i desenvolupament. És a dir, és evident que Sonar aplega molta gent i per molta gent és una experiència fantàstica i fonamental. I això és el que és essencial. Però Sonar també, i ho poso com a exemple, o la Festa Major d'on sigui, o que s'està fent a Olot, és fonamental per construir competitivitat atractiu i per posicionar els territoris i les ciutats en el mapa. I l'última qüestió que volia comentar té a veure amb la qüestió, diguem-ne, de l'obsessió digital. És evident que estem a la prehistòria de l'era digital. Tot just comencem a moure'ns en aquest àmbit i, per tant, quedarà incorporat. Però jo crec que seria un error plantejar que la crisi el que planteja i el que obre és només un futur digital. Evidentment, l'experiència vital, jo almenys jo penso lluitar per això, jo vull reconquerir l'espai públic, el contacte directe, l'experiència viscuda i, evidentment, fer servir la tecnologia digital com una eina més que té a veure amb el progrés i les oportunitats i, evidentment, també les amenaces. Acabo dient, de veritat, visió de conjunt. A partir de l'associació, de la qual en soc soci des de la seva fundació, hauríem d'obrir la mirada i no només trobar-nos i generar propostes quan hi ha situacions de crisi, sinó de forma més estable. Gràcies per l'iniciativa. Molt bé, gràcies, Jordi. Laura Fernández? Laura? Hola? Sí. Sentiu? Sí. Ah, ok. Doncs, molt bé. A col·lació del que acaba de dir en Jordi. Bon dia, Jordi, per cert, ens coneixem a través del mestre Ros Barbà. Em sembla molt clarificador, la teva exposició. I voldria fer una petita síntesi del que s'ha dit fins ara i lligar caps, perquè crec que podríem arribar i algú ha esmentat la idea darwinista de l'adaptació i que hem de fer aquí, com a antropòleg, haig de fer una petita, no puc evitar fer aquesta petita inserció. El darwinisme estava molt bé des del punt de vista biològic, l'evolució, les espècies, però hem de tenir cura d'utilitzar-lo de manera una mica així generalitzada en l'evolució social, perquè evidentment la societat evoluciona, però no és un organisme, és un organisme que no és biològicament un organisme. Per tant, amb la qüestió aquesta, no obstant, ja tenim la prova de que l'ésser humà és un ésser que s'adapta, per això estem aquí. Per tant, no ens hem de preocupar a veure qui és més qui s'adapta més ràpid i qui és més competitiu en aquest sentit. Ens adaptarem igualment. I aleshores ho connecto, per tant, com que tenim molt aquest poder que és que només l'espècie humana ha tingut, perquè és l'única que ha organitzat, ha estat capaç d'organitzar una cultura en funció de la seva pròpia benefici. Els animals no el poden fer, tot i que tenen intel·ligència. El concepte d'empoderament. I el concepte d'empoderament, que està tan estès, però ningú sap ben bé com va això i sobretot com direccionar-lo. I aquí connecto amb el que acabava de dir, en Jordi Pardo. L'empoderament, per on passa? Passa per la consciència de la necessitat de la nostra cultura, de la necessitat de la nostra cultura i d'estimular l'activitat cultural. I a partir d'allí podem parlar de la cultura, de les plataformes culturals i de les expressions. L'home sempre s'expressarà, trobarà la via d'expressió i això és cultura. A partir d'allí cadascú té la seva. Però si no tenim consciència del nostre poder, i fem que això ens aglutini a tots,
ens posi en línia a tots. Podem parlar de tot l'empoderament que volem, però no serà només una entelèquia. L'empoderament existeix passant, i m'uneixo al que ha dit en Jordi, de la consciència de la nostra necessitat. No hem d'anar a demanar que ens ajudin, per favor, perquè estem en crisi. Estem en crisi, evidentment, però com que crisi és canvi, hem de canviar també, crec, nosaltres, la nostra actitud envers la nostra activitat. Una frase que no sé si vosaltres, però a mi, veritablement, m'indigna, és que dir, és que la cultura és la ventafocs dels pressupostos. Ja podem parar de dir aquestes tonteries. O sigui, clar que és una cosa que s'ha fet endèmica, però s'ha fet endèmica perquè nosaltres, d'alguna manera, ho estem ratificant. No, senyors, nosaltres som cultura. I cultura, quan diem que som cultura, som això, som la producció, som la necessitat de la gent d'expressar-se, som la vessant terapèutica de la cultura, que faci que no ens tornem boixos. Això ens farà trobar les vies. Això és empoderament. I això és llibertat. Perquè la cultura és la via de l'expressió. I l'expressió és llibertat. El que es pot expressar és perquè és lliure. El que no és lliure no es pot expressar. I acabo aquí. Gràcies per escoltar-me. Molt bé, Laura. El Joan Vicenç. I mentre es connecta i no, al xat, l'Àngel Mestre està posant links de les coses que anem parlant, per si algú s'ho vol guardar o recuperar en algun moment. També la Leti ha dit no, que això queda com guardat també a la gravació. Bueno, el Joan no hi és. Ha demanat també tornar Josep Maria Pallarès. Per aquí. Sí, bon dia. Se'm sent? M'escolta? Hola, bon dia. Soc Josep Maria Pallarès, des de Sant Joan d'Alacant. Treballo a Fundació Caja Mediterrània i soc soci de l'associació que organitza aquesta trobada, i una salutació, salut per tothom ara més que mai, i agraïment per aquesta trobada que a mi em permet també, ja que presencialment és més difícil, doncs estar en contacte, que tenia ganes, no? Simplement, molt interessant tot el que s'està comentant. Jo volia fer dos apunts. El primer seria, aprofitant, com ha dit molt bé en Jordi Pardo, Laura Fernández també, l'oportunitat que ens ofereix aquest moment. Jo ho concretaria en el marc legal, no? És a dir, jo crec que fa temps que s'està parlant de la necessitat de la famosa llei de mecenatge estatal, perquè autonòmicament hi ha hagut parts de l'Estat on ja s'ha posat en marxa, doncs de l'àmbit estatal ara és més urgent que mai, no? I jo crec que seria un bon moment per enfilar, no? Per posar fil a l'agulla a un règim jurídic que posi, no? Concret i mesures per incentivar, no? A part, també, un dels aspectes hauria de ser l'estatut de l'artista, per exemple. És a dir, des d'un... Se m'escolta bé, sí? Va, d'acord. Des d'una llei més general fins a mesures concretes que tot el que ja parlem de qüestions que estan sobre la taula, doncs serà de debò en el nou repte que tindrem per davant, doncs permeti regularitzar aspectes molt importants com les condicions de treball del sector en cada una de les seves particularitats. I el segon apunt, amb la idea que deia Jordi Pardo, jo crec que és bo fer teixit i que de debò entrem a que la societat miri la cultura, no tant l'administració, sinó la societat i les entitats civils, empresarials, mirin la cultura com una vessant terapèutica, com deia Laura Fernández, per conquerir espais nous espais de creació on puguem apropar la cultura a col·lectius utilitzant les noves tecnologies, per suposat, però
fent el que ha fet sempre els espectacles en viu, que és adaptar-se des de l'antiguitat, doncs sempre han superat diferents formats, no? I arribar a llocs vinculant-ho amb la salut, no? Espais sanitaris, residències de gent gran, etc. I aquest segon apunt també volia dir que tots tenim clar, per exemple, l'externalitat econòmica que genera el Cirque du Soleil, per exemple, o el Teatre del Liceu, l'hotel del costat on algú que ve de fora a Barcelona, per posar un exemple, per concentrar-ho aquí, va a un restaurant a sopar, etc. Tot això ha de fer part de cultura, perquè és turisme, etc. No? Però des de, diguéssim, si em permeteu l'expressió, l'alta cultura o els esdeveniments més top, poguéssim dir, fins també a visitar un poble del Pirineu que té una ermita important i que això la tecnologia ens ho pot facilitar, però l'experiència d'anar-hi allà i, a part de veure l'ermita, passejar, dinar, etc. No? És a dir, que tinguem en compte tota la vessant que seria més parlar d'indústria, no? En aquest sentit d'indústria cultural, per entendre que ara tenim una oportunitat per posar de debò sobre la taula la necessitat de fer teixir. No? Era una mica aquesta consideració. Moltes gràcies. Molt bé. Passem a l'últim torn de paraula. El Joan Vicenç, a veure si ara l'escoltem. Joan? Bueno, sembla que no funciona. Jo crec que per tancar una mica, convido a l'Àngel i al David i a la Sandra de nou per fer una recapitulació del que hem estat parlant fins ara. No sé si esteu per aquí. Àngel, Sandra, David. Sí. Afegir una cosa que ha sortit abans, em sembla que ha sigut la Rosa que comentava el tema de lo quantitatiu. Estic totalment d'acord. Soc un gran defensor dels indicadors qualitatius. Penso que un dels errors que hem comès en la cultura durant molts anys és justament és pensar només en els indicadors quantitatius i que això ha fet que es mercantilitzi tot més i que sovint inclús es falsegin les dades. Deia a la punt dels milions de visitants del Fortnite, ho deia en concepte de com ens adrecem als nous públics, no? A la gent jove, que ens hem d'adreçar d'una altra forma, que és la forma que ells estan fent actualment i que ells estan, com també deia Cristina abans, molt més avançats que nosaltres en com actuar amb la cultura digital. Només afegir això i dir una miqueta que penso que un del problema de la sostenibilitat en la cultura és justament és això, és que molt sovint es planteja en termes de rendibilitat, quan la cultura penso que per si és molt difícil que sigui rendible en molts aspectes, i hem de trobar-ho amb la sostenibilitat, no? Amb com fer, pues, sobretot, sostenible les estructures, les que es donen suport, tant suport amb les companyies, però com a estructura. I sempre les línies d'ajudes, per exemple, de les administracions, es basen en el producte final i no en la recerca d'aquest producte, no? I si no ho basem en la recerca és quan és difícil, a vegades, fer sostenible les coses, perquè si el producte no té públic, pues, llavors caiem un altre cop a el mateix, no? Molt bé, David. Sí, jo ara sense links, val? Aleshores intentaré resumir una mica des de la meva perspectiva també com tinc el cap en aquests moments amb tot el debat que interessant que ha portat la gent i també amb el que estic visquent dia a dia, no? I ho resumeixo amb tres paraules i una frase. La primera paraula és innovació, és a dir, innovar és fer que un festival qualsevol deixi de ser qualsevol festival, que una sala de teatre qualsevol deixi de ser qualsevol sala de teatre. I, per tant, aquest espai d'innovació és, jo el marco, en tot cas, amb dues variables. Una que és el territori. El territori muta, està canviant i, per tant, això és evident. Igual que ens afectava abans del coronavirus, i amb bon criteri ho apuntaves tu, Cristina, el tema de les xarxes o el tema de les grans plataformes, doncs ara ens canviarà i què voldrà dir que de sobte tenim un espai com un equipament de proximitat, com pot ser el Pati Llimona, que només podrà obrir 30 persones i a partir d'aquí com això s'estructura i què vol dir i què vol fer, val? Per tant, el territori canvia.
però al mateix temps hi ha una altra cosa que jo crec que com a gestors culturals, i aquí estaria molt d'acord amb el Jordi Pardo, que tenim un paper fonamental perquè els gestors, aquí hi ha gent d'arts escèniques, hi ha gent de teatre, hi ha gent de dansa, hi ha gent, però som gestors culturals i per tant podem aglutinar, i crec que des de la Junta de Gestors Culturals això pretén també aglutinar un debat potent, un debat que sigui unificador de les diferents línies, d'acord? Però tenim un deure que és la segona variable, una és el territori, la segona variable té que veure amb el coneixement. Haurem d'aprendre, haurem de fer aliances, haurem de... jo necessito de... per poder tirar endavant els projectes. I, per tant, això voldrà dir que seran èpoques on, com el territori canvia i treballarem amb aspectes que no els coneixem, es demanarà molt lideratge. I lideratge no vol dir ser capaç de fer coses sol, sinó que lideratge vol dir aquesta capacitat que nosaltres tenim de fer coses amb els altres. Liderar vol dir allò que jo faig que jo sol no podria fer i el necessito fer-ho amb algú. La segona paraula té a veure amb el valor. Aquí ha sortit. És a dir, mentre un cantó estic innovant, amb l'altre cantó estic amb un tema que ha sortit també, que és el tema aquest de la capacitat de fer que el sector cultural demostrem la nostra validesa. Ja ho sé que és tornar a un territori conegut, no? Però el valor de la cultura aquí el tenim molt clar, però ens costa reivindicar-lo, ens costa, i no dic que ens costi, sinó que ens costa a vegades defensar-lo, no? I per tant, aquesta és la segona variable. Vull innovar, però al mateix temps m'he de justificar contínuament, no? I la tercera és, per mi, la més important, la decisió. La decisió, quan parlava de l'exemple de les llibreries, per posar un exemple que ajudi a fer didàctic això, és aquesta tensió entre què faig? Baixo la persiana, per què? Perquè mentrestant tinc a la gent amb un ERTO i intento salvar i penso amb el post-pandèmia si podré obrir amb més força o no, o segueixo obert i intento arribar a un acord amb els usuaris de la meva llibreria perquè comprin llibres per adelantat, no? Aquesta decisió al final, com a gestors culturals, l'hem de prendre. He dit tres paraules: innovació, valor i decisió, però amb una frase final, perquè en el fons el xulo de treballar amb el que estem treballant és que estem decidint el que volem ser. Molt bé. Jo ho tallaria aquí ja, la conversa. No sé si està la Sandra i vol fer alguna aportació, o el Jordi, que també com a part de la Junta, per tancar ja aquesta trobada. Jordi, Sandra. Jo, bàsicament, em sumo bastant a el que dèieu, a l'Àngel, i amb una cosa del que deia el Jordi Pardo, també, sobretot, no? Que jo crec que és una cosa que nosaltres aquests dies l'estem pensant molt, que hem de sumar. O sigui, que realment aquesta cosa que ha fet sempre la cultura, els del... Si ara ho estem veient, totes les reivindicacions que s'estan fent són uns per la música, uns per les escèniques, uns per els arts visuals, uns pels museus. Al final és que realment és molt complexa. O sigui que jo crec que hi perdem molta força. Jo crec que ara tenim una oportunitat més que mai, no? De veure aquest valor que té tot aquest conjunt de teixit tan interessant, no? Jo crec que per mi, sobretot, és això. Jo crec que és el moment per ser més creatiu que mai, també, no? I ha de ser creatiu tothom. Un teatre, l'administració pública, un gestor privat, una companyia de teatre. O sigui que realment, segurament, les companyies de teatre també s'hauran de reinventar, perquè potser ja no només parlant de formats digitals, potser hauran de fer teatre. L'altre dia pensàvem a l'oficina de... I per què no el teatre lliure, que té 2.000 metres quadrats de terreny, en lloc de fer un espectacle per 800, en fa 6 a la vegada per 40. Potser són noves maneres també de repensar els espais de creació, no? I jo crec que aquí tenim tots part, no? Els creadors, l'administració pública, els equipaments, les entitats, o sigui que en el fons aquí hi ha un treball a fer de pensar noves maneres, no? També. Jo penso que, en el fons, també és la manera de veure-ho en positiu i que això ha de continuar. O sigui, que les crisis n'hi ha hagut moltes al llarg de la història i les hem superat i ens hem... No? Com la famosa cançó aquella, no? De Video Kill the Radio Star, no? Que el vídeo no es va carregar a la ràdio, no? Tampoc. O sigui que ara segurament el digital no es carregarà el presencial, no? Però hem de tenir aquesta capacitat, no? D'adaptar-nos
a noves maneres. I aquí reivindico molt el paper també de la pública, perquè aquests dies de les administracions públiques en general, les locals, les municipals, les estatals, penso que realment encara ens estem trobant a dintre del propi sector cultural, a les administracions públiques, gent que no ha fet aquest canvi i que segurament no el farà a nivell mental. O sigui que realment, si s'ha de fer un canvi de sector, també s'han de fer molts canvis a nivell estructural, no? de l'administració, perquè et trobes parlant amb gent de l'administració pública que sembla que estigui ja com amb un discurs que fa 15 anys poder funcionava, però just ara no funcionarà. No? O sigui que també s'han de replantejar que ells també han de ser creatius i també han de canviar coses. No? I si han de canviar com s'ha de presentar una subvenció, doncs també l'hauran de fer, no? Aquest esforç. Jo penso que al final és un esforç que hem de fer entre tots. No? I el que deia l'Àngel m'ha semblat molt interessant, no? Aquesta cosa del coneixement i de que segurament haurem de fer ponts, no? per ajudar-nos uns als altres a formar-nos o a aprendre noves maneres de fer. No? I jo penso que aquí ho deixaria. Molt bé. Sí, de fet, com hi ha tantes coses per replantejar i avui la primera trobada ja és l'hora, espero que podem tornar de nou a trobar-nos, encara que sigui així, virtualment. I res, jo tancaria aquí. Així que gràcies a tots, a vosaltres per estar aquí, no? I compartir les vostres opinions i a l'associació per recolzar, no? aquestes propostes. Així que... Jordi? Sí, només una última cosa, perquè abans que em sembla que pot servir per tancar, l'Àngel feia una mica de broma, deia allò de les gazeles, que no es tracta de ser més ràpid que el lleó, sinó que les altres gazeles, però les gazeles fan una cosa molt curiosa, que és que s'agrupen perquè si alguna d'elles veu que ve el lleó, doncs d'alguna manera avisen a les altres i també és una forma d'adaptar-se, és a dir, que quan parlem d'adaptar-nos, també es pot fer d'una forma col·laborativa i crec que això serà cada vegada més necessari i que d'alguna manera és el que fem des de l'Associació de Professionals de la Gestió Cultural en trobades com aquestes que han estat molt, molt enriquidores i que espero que tinguem l'oportunitat de fer-ne més i aprofitar tota aquesta intel·ligència col·lectiva que hi ha entre totes les gestores de Catalunya i de l'associació. Moltes gràcies per haver vingut i doncs, fins una altra, potser.